Soc l'Estela, la mare del Pol, perquè aquí l'important és el Pol, un noi que ens va deixar fa 3 anys. A ell li van diagnosticar aquí, al doctor Mora, un tumor de desenvolupament. Llavors vam estar aquí durant 6 anys i finalment, malauradament, ens va deixar, l'any 2012. Per mi, els amics són un puntal. Nosaltres des del primer dia que li van diagnosticar la malaltia, hem tingut els amics al costat. Van ser 6 anys, i 6 anys és molt temps. El que és molt important és que al principi, perquè aquestes malalties no són malalties d'1 setmana o d'1 mes o de 2, són malalties molt llargues, és molt important que els amics estiguin sempre pendents de la persona que està malalta, sempre. No esperin a que un pare truqui, sempre intentin estar comunicats amb aquella persona. No estiguin 1 setmana o 2, intentin anar cap a casa. Els amics del Pol eren nois joves i en algun moment potser vaig tenir que trucar jo perquè pugessin i perquè ells no volien molestar. És veritat que me'n recordo l'última setmana, anaven, perquè llavors sí que ja havien entrat en aquesta dinàmica, venien i si ells veien que el Pol estava dormint, doncs tornaven a marxar. Això és molt important, saber que potser aniràs i no servirà de res haver anat, perquè aquella persona no pot estar per tu, doncs te'n tornes a anar i a l'endemà tornes a intentar-ho. La vida és la vida dels fills i l'han de viure ells. I els amics són els que millor acompanyen la vida dels nostres fills. Una cosa són els pares i una altra són els amics. I els importants aquí són els amics.